La Pau, bon dia. Hola, amigues. Estic demanant del pacient, sisplau. Maria Carmen? García, què más? Grup La Pau és una cooperativa amb més de 40 anys d'experiència i el que ens dediquem és al fer el transport sanitari urgent. Són les ambulàncies que solen veure a Barcelona en general, són les grogues, són les ambulàncies de quan truques al 112 o al 061, el transport sanitari no urgent. Bàsicament és per fer tractaments com les diàlisis, radioteràpies, quimioteràpies. També fem serveis preventius, que això són actes que normalment els convoquen els ajuntaments. És quan hi ha un número de persones que estan obligats a contractar un servei sanitari per qualsevol situació que pogués passar. I també treballem amb mútues laborals, que és quan una persona està treballant, té un accident laboral i ha de fer rehabilitació o ha d'anar a visita i no pot anar pels seus mitjans, també ens encarreguem d'aquests transports. Actualment som 170 sòcies i socis i ho gestionem de manera molt natural i crec que el pas endavant que hem fet amb l'aportació de capital humà, que ve amb moltes ganes, amb molta motivació, fa fàcil aquest creixement que hem tingut. Hem trobat gent amb moltes ganes d'aportar coses, d'aportar vitalitat, de barrejar-se amb els socis més antics i jo crec que estem en una època molt xula, molt dinàmica i que això ens aportarà segur bons fruits. Ser cooperativista, més enllà del que comporta, no s'ha de ser soci treballador. Tu ets un treballador. Això què significa? Tens que tenir un compromís més enllà de lo laboral. Per què? Perquè és part d'una família. Una cooperativa no s'ha de ser una família. Llavors tens un plus extra si al final el compromís que has agafat és més enllà de lo laboral. És més sentimental i familiar. Jo quan em van explicar que això era una cooperativa de socis, jo tenia moltes ganes de fer-la també, perquè jo crec que en aquest projecte a mi m'agradaria, potser ara m'estic flipant, però m'agradaria jubilar-me aquí i ara, per sort, ja soc sòcia des del novembre del 2023. En un món tan competitiu com és l'actual, on venen empreses de fora, amb tota forma de societats com Capital Risc, multinacionals, empreses SL, doncs el nostre tarannà social i cooperatiu és un factor diferencial que aporta un valor afegit perquè realment aquí el que fem és el que sabem fer, és un tema molt vocacional i això creiem, sincerament, encara que no som objectius en aquesta afirmació, que ens diferencia de la competència. La relació amb la Federació de Cooperatives ve de fa molts anys, però tot just fa més de mig any, al juny, i fruit del vincle amb la Fundació Seira, vam tornar a ser partícips d'aquest projecte federatiu que ens aporta la Federació de Cooperatives i estem molt contents de tornar a ser associats.